Des de que vaig néixer a la plaça del Raspall, tota la vida han vingut els gitanos. Jo he crescut aquí, he vingut aquí, he jugat a futbol aquí, hem convingut aquí, amb aquests bancs. Aquí tenies la peluqueria, que feien els homes, havien parlat de futbol, tenies el Barrasolis, el Joaquín, que donava molta vida al Joaquín. La plaça del Raspall és el punt de trobada històric dels gitanos de Gràcia, junt amb la plaça del poble romaní, a pocs metres d'aquesta. A Gràcia hi viu una de les comunitats gitanes més nombroses de la ciutat de Barcelona, ubicats entre els carrers de Siracusa i Llibertat i Fraternitat i Milà i Fontanals. Segons han anat explicant ells, de pares a fills, fa més de dos segles que els primers gitanos haurien arribat a Gràcia. Homes, està de 80 anys d'ètnia no gitana, ens han explicat històries de gitanos, de quan anaven junts i quan anaven a ballar o quan anaven al col·le o jugaven a futbol. Fa molts anys que estem aquí. Està disputat l'origen de la rumba catalana entre els voltants de la plaça del Raspall i el carrer de la Cera al Raval. Per alguns, el pare de la rumba catalana va ser Peret. Per altres, també ho va ser el Pescadilla, nascut a Gràcia. Tens que pensar que a Gràcia antigament li deia la pequeña Triana. Imagina't tu si hi havia arte. Aquí, per mi, el rei del bolero ha nascut el carrer Fraternitat, que és el Moncho. El Pescadilla ha sigut un dels millors rumberos que ha nascut aquí, a part grups de rumba com les Estrelles de Gràcia, ara avui en dia estan els Arrels de Gràcia, Sabor de Gràcia. Ja tot és a punt, trenques i tambors, els carrers guarnits, el 15 d'agost, ho ha pogut dormir. Actualment la comunitat gitana de Gràcia, després que fa 4 anys tanqués la Unió Gitana del barri, està buscant la manera de tornar a agrupar-se i donar-se suport entre tots de la mà dels més joves. Per això han creat l'Associació de Joves Gitanos de Gràcia. Esperen poder tenir properament un local on poder reunir-se, fer classes d'anglès i tornar a fer festa major a la plaça del poble romaní.